El prime time comença a les 11 de la nit, quan a la resta del món el prime time és a les 8 del vespre. No hi ha cap país que a les 11 de la nit s'assegui a mirar la tele. La televisió ha contribuït també a que la tele es vegi més tard? Sí. Per què? Doncs perquè s'han adonat que el seu negoci s'allarga. Quan a Europa la tele acaba a les 11 de la nit, aquí la tele s'allarga, des de, si comença a les 7 del matí i acaba a les 11 de la nit, aquí acaba a les 7 del matí i acaba a les 2 de la matinada, amb aquests programes. Ara mateix hem perdut una hora sencera de son en relació als nostres veïns. Una hora sencera a tothom. Això vol dir que fins i tot hi ha adolescents que us costa més, adolescents joves, que us costa més anar a dormir i que heu perdut fins a 2 hores. La tele no assumeix el seu paper de responsabilitat social que té en la salut pública de la ciutadania. Doncs a les 11 de la nit, quan ara comença el prime time, sortia el rei, amb els seus fills, el rei, el pare, amb els seus fills, i llavors deien, adeu, i amb uns gossos, des d'un vaixell, sortia l'himne d'Espanya, s'acabava la tele i a dormir. A partir dels anys 90 apareixen les televisions privades, per tant ja la tele no només és un servei públic, sinó que és un negoci. I per tant, aquí és quan se n'adonen que a partir de les 12 de la nit encara hi ha molta gent mirant la televisió. I després, el que han acabat fent a dia d'avui, aquí acabo de respondre a la pregunta, és fem uns programes que comencin a les 10:30 o 11 de la nit i que acabin a les 2:30. Un gran programa que dura moltes hores. Condiciona això la vida de la gent? Sí, perquè si tu vols veure el Gran Hermano o el d'allò, doncs t'esperes a veure què passa, i per tant això condiciona. Un impost per totes aquelles marques que es volen anunciar en programes per la nit, que paguin. És a dir, si tu vols anunciar-te per contribuir que aquest programa es faci a aquesta hora, després han pagat la festa de tots aquells que han tingut accidents per haver-se adormit, o aquells malalties cardiovasculars, o aquells càncers que són de no esmorzar a primera hora i de no sé què. És a dir, tot el que està una mica associat a la salut pública en relació a les hores de son, doncs tu, a través d'aquell impost, contribueixes. L'única manera de provocar un canvi és a través del poder públic. La tele serà aliada pel seu interès que la gent arriba més aviat a casa i que es posarà a mirar la tele abans. Però això no vol dir que ells faran canvis, no, al contrari, tindran més negoci. Ells diuen, hosti, que bé, es fa fos, tinc la gent mirant la tele i per tant podré col·locar més contingut potent cap a les 8, però fins a les 2 també el mantindré.